Mentre continuem el dinar d'una forma el més tranquil·la possible, volem expressar la nostra benvinguda, la nostra satisfacció per tenir avui entre nosaltres a Maite Fandos com a tinent d'alcalde d'una àrea amplíssima de l'Ajuntament de la nostra ciutat, i a més doncs, de tenir entre nosaltres una persona propera a les entitats socials. Abans comentava que la primera vegada que es va apropar a la nostra seu social hauria de ser molt joveneta perquè venia per un tema de consells de joventut, vull dir que d'això ja fa força temps, i d'ençà llavors des de les diferents responsabilitats... Perdona. Bé. Des de les diferents responsabilitats que has anat tenint en els diferents àmbits doncs, de la teva vida professional, sempre les entitats t'hem trobat propera i amb disposició de col·laborar. Per això és un goig doncs, que avui una persona que sorgeix d'aquesta base social, d'aquestes entitats, ocupi una tinença d'alcaldia a l'Ajuntament de Barcelona. Àngels Guiteres farà la presentació de la convidada d'avui. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, doncs, en nom de la taula del tercer sector social de Catalunya, doncs, agrair a la Maite Fandos que hagi pensat en nosaltres per doncs, presentar-la en aquest acte d'avui, no? D'aquí del fòrum. Maite Fandos i Pallà, nascuda a Barcelona el 14 d'abril de 1963, és casada i mare d'un fill. Això comença directe, la presentació. Ha tingut diferents responsabilitats la Maite al Departament de Benestar Social de la Generalitat de Catalunya en el període del 1990 al 2000. Ha estat durant una legislatura 2000-2003 directora executiva de l'Institut Català de la Dona. Des de 1987 treballa en política municipal per Barcelona. Ha estat consellera municipal i regidora del grup municipal de CiU des de l'any 2007. Actualment és tinent d'alcalde de Qualitat de Vida, Igualtat i Esports i regidora del districte de Gràcia. És presidenta de l'Institut Municipal de Serveis Socials i de l'Institut Barcelona Esports. Com a tinent d'alcalde, d'ella depenen els àmbits i regidories de Serveis Socials, Igualtat, Esports, Salut, Família, Infància, Usos del Temps, Immigració, Dona, Drets Civils, Gent Gran, Adolescència i Joventut, i també és vicepresidenta del Consell Comarcal del Barcelonès. Quan diem doncs, que les dones no manen, no ho diem, està clar, per la Maite Fandos. Hem constatat pel seu ampli currículum doncs, que és clarament la Maite una persona política. La política importa i molt que importa. Sense política, sense representació ciutadana i sense polítics no hi ha democràcia. La decisió política és insubstituïble. Decidir si cal donar prioritat als programes d'infància o gent gran o igualtat per les dones no és decisió tècnica. És una decisió sobre valors, sobre necessitats i aspiracions de la ciutadania. Per fer bones decisions polítiques es necessita una qualitat que, al meu entendre, Maite té: l'empatia, la capacitat d'entendre i posar-se a la pell dels altres. L'empatia, com saps bé, Maite, és bàsica per la qualitat de la representació democràtica. La capacitat d'escoltar i de diàleg amb tothom és una altra característica del saber fer de la Maite. Avui, perquè la nostra ciutat pugui fer front als importants i profuns desafiaments socials, els recursos públics són molt necessaris, però són insuficients. Ens calen estratègies compartides que siguin capaces d'articular els recursos dels governs amb la capacitat d'acció de les entitats, de les persones voluntàries, dels moviments socials, i cal també el compromís ciutadà amb una Barcelona social. Per articular aquestes estratègies ens cal lideratge polític democràtic, arrelat justament amb aquesta capacitat de diàleg i pacte. Es diu que la política social és una de les obsessions de l'alcalde Xavier Trias. I en aquest sentit celebrem que malgrat la crisi de les hisendes locals,
l'Ajuntament l'any 2012 ha incrementat en un 7,5% el pressupost en polítiques socials. Però hi ha més. Barcelona té un gran actiu associatiu, un acord ciutadà que marca el treball de més de 400 entitats i de tots els actors socials de la ciutat. I també sabem que, entre d'altres mesures, hi ha un nou pla d'inclusió en elaboració. El tercer sector social fem dia a dia front als reptes socials de Barcelona i apostem per fer-hi front conjuntament amb l'administració, conscients de que una ciutat avançada, inclusiva i profundament democràtica necessita d'un tercer sector fort, plural i compromès amb la Barcelona social. Bé, de tot això ens parlarà Maite Fandos, doncs la seva xerrada avui es titula Els reptes socials de Barcelona avui. Endavant, Maite, tens la paraula. Gràcies. Bé, moltes gràcies a tots i a totes per estar aquí. Deixeu-me en primer lloc doncs, que agraeixi, com no podia ser d'una altra manera, la Fundació Pere Tarrés, en el seu president, l'Oriol Pujol, que és veritat que fa molts anys que ens coneixem, des de l'època que el Carles Campuzano, com fa il·lusió que estigui aquí, des de l'època que el Carles Campuzano em va encomanar les polítiques, està al Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, i li deia, dic que sempre recordaré que el primer cop que vaig venir aquí, just amb la persona que vaig parlar va ser amb el Josep Lluís Cleries, que estava allà, i jo li venia a parlar de les polítiques del Consell de la Joventut, amb altra gent doncs, que també esteu aquí, i amb gent que també hem anat coincidint. Per tant, és veritat que érem molt joves tots llavors, i portem molts anys, i per tant és cert que moltes de les persones que avui esteu aquí ens hem anat trobant doncs, al llarg de tots aquests anys. Evidentment, li vull agrair molt especialment doncs, a l'Àngels doncs, la presentació que ha fet. Jo crec que has estat massa generós amb mi, perquè ara em poses el llistó, que dic, ostres, no sé si sabré respondre el que dius. També amb l'Àngels, igual que amb la Felissa, fa molts anys que també les conec, per algun d'aquests llocs que també he anat passant, i també doncs, amb elles doncs, també he coincidit. Precisament, quan em van dir, escolta, qui t'agradaria que et presentés? Dic, escolta, l'Àngels. Per què? Doncs perquè crec que és clar, perquè nosaltres apostem pel tercer sector, però també per ella, deixeu-me que també ho digui. També per ella, perquè també és de les dones que manen. Jo tenia clar, i perdoneu-me els homes, que volia que em presentés una dona. I no sabia que a la taula ja hi haurien homes, que això passa. Per tant, doncs, volia que em presentés una dona, perquè jo crec que també és un missatge que jo volia donar. Perquè jo crec que, i això no només em passa això, sinó moltes coses que faig, aquí tinc aquí el meu gerent d'esports, cada cop que parlem d'un cartell i només hi ha un tio al cartell de la Marató, o fiquem també una dona o no dono l'hoquei, perquè si no mai acabarem sensibilitzant. Fixeu-vos aquest any al cartell de la Marató que hi ha home i dona. Us suposo que això que semblen tonteries no ho són, i crec que són missatges molt importants, i per tant per mi, doncs, crec, evidentment pel càrrec que té, no cal dir-ho, però també doncs, perquè era l'Àngels i perquè fa molts anys que la coneixo i perquè crec doncs, que això també era important per mi doncs, de que quedés clar. Evidentment també vull agrair al Tomàs, que avui està aquí. Doncs després m'ha fet molta gràcia perquè m'ha explicat el que he vist al meu Facebook i m'he quedat parada i avui ja em faràs que revisi el Facebook perquè jo sóc de les que no hi entro massa i m'ha fet gràcia de les coses que m'ha dit i per tant moltes gràcies. Agraïs-ho també doncs, evidentment a les persones que avui esteu aquí, a les dues regidores que avui ens acompanyeu. Evidentment doncs, vull agrair a la Imma Moraleda, també la conec d'aquella època del Consell de la Joventut. Per tant també ens passa això, no? Que els de tots els colors polítics també ens hem anat trobant en aquesta vida. No? Evidentment doncs, també agrair al Carles Campuzano, el nostre diputat, doncs, dic, bueno, dic nostre, de tots, i molt, jo me'l sento molt proper a mi, evidentment, el secretari de Família doncs, que també ens està aquí acompanyant, l'amic Salvador, delegat territorial, que abans ho explicava, que me'l trobo un munt de llocs, és un dels homes jo crec que més es prodiga a la ciutat de Barcelona. A tota la gent de l'equip de direcció que amb l'Oriol tireu endavant doncs, la Fundació Pere Tarrés, a la síndica que després et respondré alguna cosa, perquè la síndica, que també la conec de fa molts anys, també d'altres batalles, però això no treu que ella fa el seu paper i jo em tocarà fer el meu també. Per tant, doncs, també moltes gràcies doncs, per estar aquí. Evidentment, també permeteu-me doncs, que també vulgui agrair a tot el meu equip, a part de l'amic Carles Duarte, que també fa un munt d'anys, a tot el meu equip que avui m'acompanya aquí, anomenaré només el gerent, però en tot cas a tot l'equip doncs, que junt amb el gerent doncs, esteu aquí acompanyant-me. Us agraeixo molt que avui hagueu volgut estar aquí amb mi, igual que la comissionada, que me l'he descuidada, la comissionada de gent gran que també ens acompanya. Escolteu, per mi és un honor poder avui estar en aquest acte amb vosaltres per explicar-vos doncs, el que nosaltres doncs, volem fer com a reptes socials d'aquesta ciutat.
Dius també, i ho he dit al principi, però vull que ja quedi com clar com a primer missatge. Nosaltres fem un primer reconeixement importantíssim a la feina que heu fet les entitats, que feu les entitats i que fareu les entitats. Nosaltres sempre expliquem, i no ho diem perquè sí, sinó perquè ho hem viscut. Jo, la meva primera feina, ella ha dit això del Departament de Benestar Social, però jo vaig ser qui vaig tirar endavant els hotels d'entitats. I per tant, és cert, aquesta era la meva feina, el departament. I per a molta de vosaltres, a la Felisa, per exemple, la vaig conèixer aquí. És a dir, jo sé perfectament què és el món de les entitats perquè ho he viscut molt doncs, de primera mà i per tant conec perfectament doncs, la feina que feu i estic convençuda que aquest país, aquest és un país especialment doncs, que ha d'agrair molt la feina que heu fet tot el món associatiu, no ara sinó durant tots els anys i que en moments de crisi com avui es veu contínuament doncs, la importància que té doncs, la feina que feu vosaltres. Per tant, jo ja per endavant us agraeixo a tots els representants d'entitats que avui esteu aquí, no només pel fet que esteu aquí escoltant-me, que no sé si al final marxareu pensant que us ha interessat alguna cosa el que he dit, però com a mínim sí que vull aprofitar per agrair-vos la feina que feu doncs, cada dia perquè a nosaltres, a la gent que ens dediquem doncs, avui dia a administrar, doncs ens és molt important que vosaltres existiu i per tant us ho volem agrair. Deixeu-me que també us digui una altra cosa, i ho entendreu, per nosaltres Barcelona és capital, capital de país, capital de Catalunya, i això ho podem dir des de molts àmbits, si parlés aquí el meu company Jaume Siurana us explicaria un altre vessant, jo evidentment us explicaré la que jo crec que és important. Nosaltres també hem de ser pioners i models en polítiques socials i nosaltres també hem de ser referent per totes les altres ciutats d'aquest país de la importància doncs, de les polítiques socials i això ho intentem. De fet, i després ho explicaré, ja en molts àmbits ja estem fent una mica de polítiques metropolitanes perquè tenim serveis que no tenen al voltant i que acabem donant-los nosaltres. Per tant, això també és important de dir-ho. Dius que l'altre tema que us volia comentar ja d'entrada és que és evident que nosaltres sempre hem explicat que nosaltres les polítiques les volem fer amb el tercer sector, que prioritzarem, i després explicarem un tema de clàusules socials que ara estem presentant, doncs considerem que les polítiques nosaltres les podem fer sols, però no les volem fer sols. Les volem fer sobretot i especialment doncs amb totes aquelles entitats que esteu amb el tercer sector, i això també és un missatge que us volia dir d'entrada. Però l'altra cosa que ho dic, perquè en aquests moments on sembla doncs, que només es parla de retallades i que l'estat del benestar està en crisi, jo us vull dir que l'Ajuntament de Barcelona, i ho deia l'Àngels, no només no retallem res, sinó que augmentem tot allò que té l'àmbit social. I això us ho he de dir perquè home, una mica sí que ens sap greu, i permeteu-me que us ho digui així. És a dir, nosaltres fem un esforç, i aquí hi ha tot el meu equip, que som els que lluitem en aquest, el dia a dia doncs, amb els pressupostos, perquè els temes socials, perquè a tothom li sembla que el seu és important. I suposo que això ho enteneu. I nosaltres hem de lluitar, i clar, nosaltres no només no estem retallant, sinó que estem augmentant, i després us ho aniré dient, perquè creiem fermament en la societat del benestar i perquè creiem realment que en cap moment, nosaltres hem de deixar de donar servei als nostres ciutadans i ciutadanes. Deia l'Àngels, per l'alcalde Trias i per tot l'equip que avui estem aquí, per nosaltres és bàsic la qualitat de vida dels ciutadans i ciutadanes. Evidentment sabem que tenim molts fronts oberts i no us descobreixo res perquè és evident que sou les persones que vosaltres ateneu cada dia, però és evident que jo avui sí que voldria destacar-ne alguns casos. Tot el tema de les noves persones, dels nous catalans, dels nous vinguts que tenim aquí a casa nostra, amb una nova política que ja no és la mateixa d'abans, ja no hem de fer polítiques d'acollida, perquè això ja ara ja ha canviat, diguéssim, el ritme, ara hem de fer polítiques d'inclusió i de cohesió. Però en tot cas és evident que tenim un repte important aquí. Tenim evidentment tot el nou repte de les noves famílies que abans no eren usuàries dels nostres centres de serveis socials i tampoc de les vostres entitats. Tenim tot un perfil de persones doncs, que ara saben el que és passar gana, ara saben el que és tenir dificultats a final de mes. I això nosaltres doncs, també hem de donar noves respostes, sense oblidar aquells perfils de persones que nosaltres sempre hem atès i que hem de continuar atenent i hem de continuar donant serveis i noves oportunitats. Deixeu-me també que vulgui destacar, doncs, i he vist aquí alguns representants de les entitats de persones amb discapacitats. Crec que aquest és un dels exemples més clars de que aquesta és una ciutat que jo he de reconèixer. Veureu que jo no vinc a criticar res de l'equip d'abans, també us ho dic, intentaré no fer-ho. Jo explicaré el que farem nosaltres. Els que em coneixeu sabeu que jo intento fer això. Crec que aquesta és una ciutat que ha fet una aposta molt forta aquests darrers anys per l'accessibilitat. Crec que és una de les ciutats més accessibles del món. Crec que això és important, però encara tenim feina a fer. I per tant crec que també és important, doncs no només per l'accessibilitat física, sinó també fer molts altres temes de cohesió i de contacte
comptar sempre amb les persones amb discapacitats. No? Per altra banda, voldria destacar un tema que el Roglan en parla molt habitualment, no? La nova pobresa infantil. Crec que també és un exemple del que nosaltres també hem de tenir present i són nous reptes que segurament abans no en parlàvem tant i que ara els tenim sobre la taula. I un tema que us asseguro que si jo aconseguís que aquest mandat d'això se'n parlés i féssim més del que hem fet fins ara, jo ja estaria contenta, que és els adolescents. Crec que és una franja oblidada durant molts anys, en aquest sentit, perquè hi havia altres prioritats o perquè també nosaltres ara ens n'adonem que hi ha aquesta franja que no acaben de ser, no són infants, no són joves i és una franja molt difícil. Crec que aquesta és una situació diferent i que hem de trobar-li resposta. En tothom que parlo que té fills adolescents, tothom té les mateixes angoixes i els mateixos problemes. I crec que aquest és un tema que segurament tenim molt treball per endavant encara. No m'oblido de la gent gran, dels joves, evidentment, us ho podeu imaginar, però sí que volia destacar-ne alguns. Jo voldria primer de tot explicar-vos, i l'Àngels ho deia, que hem començat un nou procés amb el pla d'inclusió. D'això no en parlaré més després, però sí que vosaltres sabeu que nosaltres creiem que el pla d'inclusió d'aquesta ciutat va ser una bona aposta i per tant nosaltres ens vam comprometre des del primer moment a continuar amb el treball amb el pla d'inclusió. Sabeu que ja vam presentar les primeres línies, amb molts de vosaltres segurament, l'Àlex Masllorenç o l'equip de l'Àngel Miret que està treballant el pla d'inclusió es deu haver reunit amb vosaltres. Sabeu que per nosaltres aquest pla serà bàsic per englobar totes aquelles polítiques que per nosaltres han de ser bàsiques per l'atenció a les persones. I estem treballant, no trigarem gaire a aprovar-lo i creiem que és una nova aposta per la inclusió a la nostra ciutat. Però també voldria dir que no només parlaré dels temes d'inclusió, vull parlar de temes més amplis perquè la meva àrea és molt més àmplia, com comentava l'Àngels. No? Però dius d'entrada que és cert que nosaltres hem fet una aposta augmentant el pressupost. Però és veritat que aquest 7,5-8 que hem aprovat és de tota l'àrea. Però clar, de fet, quan vas als programes realment d'atenció a les persones directa, hi ha programes que hem arribat a augmentar el 100%, el 70%, el 40%. Perquè quan tu parles de l'àrea, parles de tot, entre altres, on hi ha funcionament de l'àrea, on hi ha personal, on hi ha coses que no s'augmenten tant. Però en canvi, els programes d'atenció directa, després ho veureu, en alguns casos hem augmentat el 70%, el 100%, ja ho veureu. Dius que per nosaltres és evident que hi ha dos temes com a ciutat, l'alcalde sempre explica, que hi ha evidentment tota la reactivació econòmica i l'altra és la qualitat de vida. Nosaltres ho teníem clar inclús a l'hora de reestructurar l'àrea. I això, us vull dir, porto tots aquests temes tan llargs que explica l'Àngel, perquè ens va semblar que era important que tots aquests temes que eren d'atenció directa a la persona estiguessin agrupats en una sola àrea per poder fer allò que és tan important, que és la transversalitat i la suma de sinergies entre tots. Us ho dic perquè a vegades, abans, per exemple, la immigració no estava en l'àrea social, no? Per dir alguna cosa, o joventut no estava a l'àrea social. Nosaltres ens semblava que això era important que estigués tot en una mateixa àrea, perquè era la manera de poder fer polítiques molt més globals. I això és el que hem intentat. I deixeu-me que us expliqui molt breument, els que em coneixeu sabeu que jo soc molt concreta, soc poc de rotllos filosòfics, us ho dic perquè també cada un tenim un estil, aquest és el meu, és més d'anar per feina, per entendre'ns. Llavors jo us explicaré una mica el que nosaltres estem fent i el que volem fer, però perquè sí que m'agradaria que entenguéssiu que estem apostant per aquesta ciutat de les persones. No? D'entrada, us vull explicar que un aspecte que ens preocupa moltíssim és tot el tema de les persones vulnerables. Persones vulnerables que avui cada dia en tenim més, i això és evident, cada dia tenim més perfils. I això què significa? Doncs evidentment, com ens demanava la síndica, apostar i tenir més recursos socials en aquesta àrea. I això és el que estem fent. De moment ja hem començat que aquest any, dins d'aquest augment que fem, nosaltres amb el tema dels menjadors socials, de moment ja hem fet una aposta important. Important i fem un gran augment amb menjadors socials i fem un augment d'entrada amb 3 menjadors socials més. Això és important, però també és important que nosaltres estem intentant augmentar tot el que és el pressupost. Això ha significat augmentar 1 milió més d'euros el que és el pressupost de menjadors socials, que és partíem d'1.800.000 i augmentem 1 milió més. Feu vosaltres mateixos el que és el càlcul del tant percent. Passem d'1.800.000 a 2.800.000. Això no és un 8%, feu vosaltres mateixos el càlcul. Estem augmentant, evidentment, amb tot el que és el tema de l'alimentació.
nosaltres creiem que ho hem fet ja amb el Banc dels Aliments, amb Creu Roja, però ho continuarem fent, perquè per nosaltres és important que en aquesta ciutat no hi hagi ningú que passi gana. Jo crec que no podem parlar del segle XXI i parlar doncs, que farem no sé què i no sé què tan important internacionalment, inclusió mateixa des de l'àrea d'esports, i que hi hagi gent que passi gana. Això no pot ser. I per tant, és evident que per nosaltres l'àmbit de l'alimentació sempre serà important i hem augmentat també els pressupostos. Deixeu-me que us parli d'una joia que tenim a aquesta ciutat i que jo crec que no, a vegades no valorem prou, però que sempre hi són. Jo sempre dic que de les coses que a mi segurament m'ha sorprès més des que soc tinent d'alcalde és de conèixer la potència del centre d'urgències i emergències socials que té aquesta ciutat. És una gent magnífica, 24 hores, 365 dies a l'any. Però el que és veritat és que aquesta gent necessita molt més suport i necessiten tenir uns equipaments molt millors. Això us he de dir que ja hem entrat una mesura de govern i que ja hem fet una aposta perquè aquest mateix any ja començarem a treballar, ja tenim el lloc, ja que és el Poble Nou, i ja estem presentant el projecte per tenir un nou espai d'acollida, que a més ens permetrà una cosa que molts de vosaltres ens dèieu que era necessari, que és que quan arriben les persones en el nostre CUESP, a vegades us els derivem directament o els enviem a pensions. Ara en el propi CUESP, a la planta de dalt, hi podrem tenir-hi llits i per tant voldrà dir que la gent quan arriba es podrà quedar a dormir allà la primera nit o la segona fins que puguem veure exactament doncs, quin és l'itinerari que l'hem de fer en aquestes persones. Aquest CUESP, que serà molt més dignificat del que tenim ara, ens permetrà acollir les famílies, perquè ara els que heu assistit i els que hi heu anat heu vist que l'espai és absolutament petit i allà no poden estar famílies amb nens. Aquest nou CUESP, que el tindrem fet, espero, doncs, em sembla que és el primer trimestre de l'any que ve, perquè les obres les comencem ara, bueno, comencem el projecte per fer les obres, també tindrà places directes per cobrir l'operació fred, perquè no ens passi el que ens ha passat ara, que hem fet 15 dies l'operació fred, perquè ha sigut un any amb molt de fred, però realment això ens ha suposat fer tot un augment de disposició i unes persones que jo al final creia que les havien d'atendre elles després de tants dies atenent perquè no estava doncs, l'atenció planificada per tants dies. Si això ho tenim, ens ho permetrà fer. Dius que també el CUESP és aquest servei que us deia que té una vessant molt metropolitana. Quan t'arriba una persona sense sostre al CUESP o hi ha una emergència, no li preguntes on viu o on dorm, no ho preguntes, la tens. I cada cop, com saben que tenim aquest servei, doncs ens trobem en què hi ha més persones que ens venen al nostre centre. Per tant, això què ens permetrà? Hem de fer també arribar protocols de col·laboració amb l'àrea metropolitana. Creiem que Barcelona és capital, però també hem d'arribar a acords amb l'àrea metropolitana. Un altre tema que evidentment ens preocupa i que és una aposta que fem aquest mandat és per tot el tema dels habitatges d'inclusió. I tot el que és evident que a ningú se li escapa el problema que estan causant a la nostra ciutat els desnonaments, que evidentment cada dia doncs, hi són presents. Nosaltres primer el que estem intentant fer i que ho estem aconseguint però ens costa, hem de dir-ho, és saber sempre abans el desnonament. Nosaltres no podem actuar si no ho sabem, si no se'ns informa. Quan nosaltres sabem que, i això a través d'acords que estem mirant de fer amb procuradors i també amb jutges, doncs el que estem intentant és que se'ns informi quan han d'haver desnonaments i que se li ofereixi a aquestes persones que vinguin i que nosaltres els puguem ajudar. El problema és que a vegades d'alguns doncs, ens avantem perquè ho veiem als mitjans de comunicació i per tant doncs, ja no podem actuar. Per tant, és important primer poder prevenir. Però bé, si al final no pots prevenir, perquè sabeu que un dels temes que nosaltres ajudem més i donem més recursos precisament és amb el tema d'ajudar els pagaments de lloguers. Però a vegades no pots actuar, ja no es pot fer o has arribat tard i per tant és important tenir habitatges. Habitatges i per tant nosaltres parlem de dos tipus. Primer, tenim el CUESP que ja us hem dit que és una cosa molt d'urgència, però després nosaltres estem treballant, i no crec que triguem gaire ja a presentar-ho, igual que ja hem presentat allò del CUESP, per un centre temporal d'allotjament familiar. Això us he de dir que és d'aquelles coses que un dia parlant amb l'Àngels i la Felissa doncs va sortir de coses que necessitàvem a la ciutat i vam dir, escolta, una cosa que no existeix és un lloc on, municipal, estic parlant, vosaltres ho teniu, jo ara us parlo municipal, o sigui, un lloc on ara ens arribin les famílies i puguem immediatament doncs, ubicar-les i tenir-les doncs, sense haver-les de portar
que és el que a mi sempre em fa patir molt, és haver-los d'enviar amb una persona que acaba de perdre el seu pis directament amb una pensió o amb un hotel. Creiem que aquest centre temporal d'allotjament familiar, que en els mitjans ha sortit com hotel social, però això dels hotels, el gremi d'hotelers no ho entenien molt i vam dir no, diguem-li centre d'allotjament temporal d'allotjament familiar, no té res a veure amb un hotel això. Això és, jo amb la idea dels hotels d'entitats, de quin va venir l'hotel social, però aquí vaig veure, per si acaso vam dir fem-ho diferent. Amb això el que nosaltres intentem és tenir aquests habitatges que el que ens permetaran serà també tenir uns serveis comuns, uns espais comuns, evidentment amb treballadores socials, doncs amb persones doncs, que estaran, amb assistenta social doncs, que estaran i que podran donar doncs, aquest primer servei d'acollida fins que puguem, evidentment, passar el que seria tot l'espai doncs, d'habitatges d'inclusió. Habitatges d'inclusió que per nosaltres, la nostra també, ja aquest proper any ja augmentarem amb més amb un 15% els habitatges d'inclusió que teníem, però aquesta és una aposta que estem parlant amb bancs i amb fundacions doncs, de bancs i caixes, perquè creiem que aquesta ha de ser una gran aposta. Hem de tenir molts més habitatges d'inclusió, perquè moltes vegades, i vosaltres ho sabeu quan us diem, calen més centres pel sense sostre, i molts de vosaltres em diuen el que calen són habitatges d'inclusió, perquè el problema és que a vegades els centres de sense sostre, que tot i que jo us he de dir que crec que en cal almenys un o dos més a la ciutat i que nosaltres ho farem aquest mandat, també és veritat que moltes vegades persones que tenim en els equipaments de sense sostre, segurament si poguéssim tenir més habitatges d'inclusió també s'alliberarien places i per tant també calen més habitatges d'inclusió. Deixeu-me ara que parli d'un altre aspecte que els que em coneixeu sabreu que jo li dono una especial importància, que és tot el tema també que sense barrejar-ho amb el d'abans, però també és un tema que em preocupa moltíssim, que és tot el tema de les dones explotades, de les dones que són en aquest moment doncs, que es dediquen a la prostitució. Jo crec que les ciutats són poc conscients de la sort que tenim de tenir una agència que es diu Hàbits. Bueno, jo no conec cap altra ciutat, segurament ni alguna altra que la deu tenir, però una agència que treballi amb els temes de prostitució, que vagi al carrer doncs, a buscar les prostitutes, que miri d'acollir-les, que miri de demanar-los que creïn itineraris alternatius. Aquest va ser un tema que jo mateixa des de l'oposició doncs, vaig lluitar molt perquè es pogués aprovar, que al final el govern anterior, no, ja no és del mandat anterior, sinó de l'anterior, doncs vam fer-ho i ho vam poder fer. I la veritat és que jo crec que és una sort tenir aquesta agència, però crec que cal donar-li molt més pes del que té i per tant és una aposta que nosaltres també farem, sobretot amb el tema de la reinserció social. Sabem que és difícil, però jo sempre explico, i la senyora Morella ho sap, que només que una dona la puguem treure de la prostitució, crec que ja és una victòria. I per tant, quantes més puguem fer-ho millor, però crec que aquí hem de fer una aposta molt més política entre tots, perquè evidentment jo no us parlaré de lleis, perquè això ho ha de fer el Campuzano i els seus companys i companyes, no ho podem fer des de la ciutat, però des de la ciutat el que sí que hem de fer és mirar de donar aquests suports. Deixeu-me que també parli de l'aspecte que us he comentat abans, que és el dels adolescents. Jo crec que nosaltres fem una aposta, com us deia abans, pels adolescents. Aquest espai diluït entre infància i joventut. De fet, en Raimon Blasi és el regidor d'adolescència i joventut i està posat expressament a adolescència. I està posat amb joventut i no el té la Irma que porta infància perquè està fet expressament. Perquè nosaltres volem treballar l'adolescència com una entrada a la joventut, no com un final de la infància. I per tant, la Irma que té molts temes, que també té família i ja hi ha posat infància, en canvi, adolescència o té Raimon Blasi amb joventut, perquè ho estem enfocant des d'aquesta visió. Creiem que en aquesta ciutat caldria un espai, estic parlant sempre d'espai municipal, perquè molts de vosaltres teniu aquests temes. L'altre dia Jordi del Gran deia, nosaltres en tenim una ciutat meridiana. Nosaltres creiem que cal, s'han fet casals de joves, s'han fet centres per infants, crec que ara ens cal un espai dedicat només a adolescents, que tingui molt clar doncs, les problemàtiques que avui tenen els adolescents. Jo crec que aquesta ciutat té un programa que molt poca gent coneix i que a mi m'agrada explicar, que és que quan un nano, que majoritàriament són adolescents, doncs se'l troba fumant un porro pel carrer, doncs la Guàrdia Urbana allò li dona dues opcions, i això no sé si ho coneixeu, però és bo que ho sapigueu. Li dona un paper i li diu o es paga aquesta sanció o si vol la seva família, doncs va a fer uns cursos que es paga des de l'Agència de Salut Pública que serveixen perquè aquesta persona, aquest nen i els seus pares doncs,
entenguin, i sobretot el nen, nen adolescent en aquest cas, entengui doncs, els problemes que té el tema de la droga. Els pares jo crec que ho entenen, no paguen la sanció i van a fer el curs doncs, amb el seu fill. No? Aquest és un programa que no coneix molta gent i que només el coneixen quan la Guàrdia Urbana doncs, agafa algun nen d'aquests doncs, en el carrer. No? I però jo crec que coses com aquestes haurien d'existir per tothom i que existissin i que la gent els coneixés i que també i per tant creiem que són importants no només amb això sinó que tenim molts nens o adolescents en aquest moment que estan pel carrer molt perduts i crec que a través de la feina magnífica que fan els educadors de barri hauríem de crear aquest centre d'acolliment per a adolescents, però acolliment en el ben entès, no que vagin a dormir, sinó acolliment doncs, d'atendre'ls. I això no vol dir que fins i tot quan un nen es trobi molt perdut i agafi la porta, si aquí algú teniu fills adolescents, a vegades la por és quan t'agafa la porta i se't diu ara me'n vaig i ara aquest on va. Doncs bé, que sàpiga que si vol l'Ajuntament doncs, també té un lloc on pot anar. No? I llavors això crec que també és important. Dius que a més nosaltres, la gent gran per nosaltres és molt important. Aquí tenim a la comissionada, que jo avui no us ho explicaré, perquè això us ho explicarà un dia ella, doncs tot el que farem aquest any, que és l'any de l'envelliment actiu, i està preparant un magnífic programa que us presentarem. Però sí que vull que sapigueu que la teleassistència, aquest any nosaltres l'hem augmentat, hem passat de 6,5 milions a 9,2 milions. Si feu el càlcul, crec que ens n'anem a un 70% més, crec que és. No tinc nou important tants percents, però clar, passem de 6 milions i mig a 9,2 milions. Crec que és un import, ara ho he dit així de memòria, però els números no, els números els tinc de veritat, el que no tinc el tant percent, però veureu que és un import molt important. Això ens permetrà doncs, reduir moltíssim la llista d'espera i acollir doncs, molts dels usuaris que ara tenim en llista d'espera. Per altra banda, també hem fet una forta aposta per augmentar el servei d'atenció domiciliària, que en aquest cas doncs, també en aquest cas hem fet un augment de quasi el 13%, que aquest ja sabeu que és un pressupost doncs, molt elevat, que hem passat de 47 milions d'euros a 53, per tant estem parlant doncs, de realment de molts diners, en aquest cas que és el que val el servei d'atenció domiciliària, alguns de vosaltres el coneixeu bé perquè el gestioneu, i per tant heu de saber doncs, que aquest any hi haurà un important augment, això ens permetrà atendre a moltes més persones i prestar moltes hores més en els domicilis. Dius també que també augmentarem 3 menjadors d'àpats de companyia, un magnífic projecte per a la gent gran, persones doncs, que no volem que es quedin soles a menjar a casa, perquè el sortir de casa i anar i compartir, relacionar-se, més enllà de que a més també controles el que mengen, que això també és molt important, doncs, ens permetrà augmentar 3 menjadors més i per tant passar de 21 a 24 aquest any. Amb tot això, una mica que em sap greu dir-vos, perquè també tot això significarà augmentar molts més àpats dels que farem, etc. Amb això el que us vull dir, que vull que sapigueu, igual que m'he descuidat de dir que hem creat una partida nova, que és la de contingències socials, que abans existia dins de l'Institut de Serveis Socials, que aquí està la seva directora, l'Àngels Canals, sí que teníem una partida dins de l'Institut de Serveis Socials, però ara no recordo l'import, Àngels, no sé si hauria de moure's els 300 o 400 mil euros, Àngels no et trobava. Ara aquest any augmentem 2 milions més, per tant, feu els càlculs del tant per cent també. En aquest sentit, voldria entrar en un altre àmbit, que és el... també apostem molt per la família. Aquest any hem augmentat també molt el pressupost de família, en aquest cas això ens permetrà, entre altres coses, poder mirar doncs, de fer noves apostes per la família, a part que crearem un Consell de la Família. I també us volem dir que estem treballant ja en el Pla de la Família, el Pla de la Gent Gran, el Pla de l'Adolescència i Joventut i el Pla de la Infància, a part del Pla d'Inclusió que us he explicat i d'algun altre que us diré després. No cal dir, avui no ens acompanya la delegada de Salut, però jo us he de dir que la Cristina Iniesta, que és la delegada de Salut, està fent un esforç molt important en aquest moment perquè la salut en la nostra ciutat continuï amb un alt nivell de qualitat. I la veritat és que en matèria de salut, per nosaltres, que és important, estem fent un gran esforç. Us hem de dir que en molts casos la feina de la Cristina doncs, ha permès doncs, que alguns centres que potser havien doncs, de reduir-se algunes hores, no s'han reduït, o alguns que... I, per tant, jo crec que també és la feina que hem de fer nosaltres, mirar doncs, que a Barcelona doncs, tinguem els serveis quantes més hores oberts i quant més nivell de qualitat millor. No voldria deixar de passar molt breument al tema de la immigració que us explicava abans. Simplement dius que també estem treballant amb el pacte d'immigració, amb els altres grups,
Demà, em sembla que és demà, Imma? No, demà, la setmana que ve, tenim una reunió, la Imma Moraleda és la persona del Partit Socialista que hi forma part, tenim una reunió, demà és dissabte, perdó, no, demà no, és que ja no és el dia que he vist jo, demà treballem però amb altres coses, no, demà no. Doncs tenim reunió perquè estem mirant de tornar a tirar endavant el pacte per la immigració, amb la línia que us deia, amb polítiques de cohesió, més que en polítiques d'acollida, que la seguirem fent, però hem de fer aquest canvi. Dius també que per nosaltres aquest és un tema important políticament de pacte. Sempre ho hem dit i ho direm ara. Nosaltres no volem barallar-nos amb els altres grups del consistori per temes com, no, en cap tema, però especialment amb el tema de la immigració, perquè creiem que de vegades amb els temes de drogues i amb els temes d'immigració, de vegades és molt fàcil dir coses que després ens podem arrepentir. I per tant creiem que són dos d'aquells temes en els que hem d'arribar a un pacte. Abans amb el tema de salut no ho he comentat, però l'altre tema que també estem tirant endavant és tot el tema de tot el nou pacte de drogues i tot el pla de drogues, i ho estem fent conjuntament amb tots els grups. I jo els hi vull agrair perquè realment tot el que estem parlant dins de les reunions són temes que queden dins de les reunions, perquè fins que no s'arriba al pacte creiem que és bo doncs que ningú cali foc en temes que després és molt difícil doncs reconduir. Deixeu-me que breument acabi també i que parli també, doncs de, no em vull oblidar, perquè si no després em sortireu i m'ho direu, que és perquè és hi ha poca gent més batalladora que les associacions de persones amb discapacitats. Persones doncs, a les que jo, la veritat, us he d'agrair perquè crec que la vostra lluita, jo que sóc dona i sempre dic, quan jo caso, que avui caso aquesta tarda, sempre explico que no, quan explico que la Constitució ens diu que tots som iguals davant de homes i dones, jo sempre ho remarco perquè dic, no, és que les noies d'ara joves no sabeu quantes dones han hagut de lluitar perquè avui això sigui així, perquè ara ens casem amb les mateixes. Per tant, jo us vull agrair la feina que heu fet sempre, perquè una mica és el mateix. Si vosaltres no hi fóssiu, de vegades doncs, ens oblidarem de les coses i no pot ser. Per tant, us vull agrair que sempre hi sou i per tant dir que apostem per seguir, evidentment, amb les polítiques que ha fet l'Ajuntament, apostar més per l'autonomia personal, evidentment que per la dependència, evidentment per la mobilitat, però també, com us he dit abans, molt més per tot el que és el tema també de la integració i la transversalitat. I parlant de transversalitat, entendreu que també vulgui parlar d'un tema que a mi molta gent encara em diu, tu és la que portes esports? I jo dic, bueno, jo porto esports, però porto moltes més coses. El que passa que l'esport és molt visual i es veu molt, cosa, doncs, bueno, pel que sigui és així. Però per nosaltres l'esport, i avui us en vull parlar també, perquè nosaltres l'esport, i cada dia doncs, ho és més, és una eina de cohesió social. L'altre dia hi havia una televisió que feia un reportatge de la mina, de com, no sé si us ho podeu veure, de com a través de l'esport s'integraven els nois a la mina. Això és així, i per tant nosaltres apostem per l'esport, i avui no us vindré a parlar dels grans esdeveniments, que també són importants, perquè evidentment aquí ens porten recursos econòmics, ens porta gent, i tot això després evidentment ens permet fer ingressos econòmics que podem destinar a altres temes, però sí que us vull parlar dels programes transversals que creiem que són importants i que nosaltres d'una manera molt important farem a través de l'esport. En concret, no trigarem massa dies a presentar un programa que va començar com a experiència pilota a Nou Barris i que nosaltres ara estendrem a tota la ciutat, donant-li potser un caire més general, no tant dedicat només a les persones i nouvingudes, més a tots els sectors de nanos i de joves doncs, que necessitem fer temes d'inclusió. Per tant, creiem que l'esport és un gran element d'inclusió. Altres temes importants, ara per exemple ho parlàvem amb ell fa un moment d'un tema, no? Per exemple, els grans esdeveniments, sempre a la mesura que puguin, que reportin diners, hem de fer que aquests diners vagin per temes socials. D'aquí pocs dies presentarem la mitja marató i direm doncs, que una part d'aquests diners, bueno, la part dels diners que realment ens dona l'empresa que gestiona la mitja marató, doncs una part d'aquests diners aniran per projectes socials, i això ho farem amb tots els esdeveniments, però no només això, sinó que creiem que l'esport sobretot és un element d'educació i d'integració, i per tant, avui tenim a la ciutat la Copa del Rei, una magnífica notícia per la ciutat, però jo us demanaria que passéssiu pel passeig de Sant Joan. Això també és una magnífica notícia, perquè nosaltres el que hem dit és sí a la Copa del Rei, però hem fet que l'ACB munti en el passeig de Sant Joan tota la zona bàsquet, on si aneu avui hi trobareu escoles, si aneu demà i demà passat tot de nens i famílies disfrutant del bàsquet. Perquè per nosaltres el que és important és que els nanos d'aquesta ciutat estimin el bàsquet, perquè el bàsquet és salut, i el bàsquet, en aquest cas parlo del bàsquet, podríem parlar de qualsevol altre, com entendreu, el bàsquet doncs, també significa doncs, integració. Un nano que fa esport
té molts menys problemes, i això ho sabem tots, perquè el dia següent, si no surt tant a la nit, perquè el dia següent ha d'anar a jugar un partit, perquè a les tardes té que entrenar, tothom que coneixeu nens que fan esport, mireu doncs, realment que sempre, doncs, majoritàriament, doncs, són persones doncs, que tenen uns valors també de salut i també d'integració. Per tant, és important i això ho lligarem molt. No cal dir també com a activitat física per a les persones amb discapacitats, per a la gent gran. Això creiem que també és important, però això ja són elements més coneguts. En aquest cas també dius-ho que dissabte passat vam fer la primera trobada per fer el nou pla estratègic de l'esport, que la veritat van venir, jo crec, pràcticament tota la gent representativa de l'esport en aquesta ciutat, i els hi vam dir això. Escolteu, el pla estratègic de l'esport, hem de treballar que ens faci iguals, per tant, més promoció de l'esport femení, per tant, això també és important, però també en aquest sentit de la inclusió. Deixeu-me que acabi, perquè m'estic allargant molt, només amb dos conceptes que jo crec que són importants. Nosaltres volem començar a parlar a partir d'ara de que, escolteu, això dels serveis socials, això de la despesa social, no es pot continuar veient com una despesa. Això és creació de riquesa. I això ho sabeu molts de vosaltres. Molts de vosaltres teniu, bueno, aquí estem en una casa que es pot veure clarament quanta gent hi treballa. És a dir, això, tot el que està al voltant dels serveis socials i de la despesa social, avui dia és promoció econòmica també. I també és una aposta social. Perquè tot allò que nosaltres gastem en serveis socials, vol dir que creem també llocs de treball. Jo crec que també hem de començar a parlar doncs, dels temes socials com a creació de riquesa. Per altra banda, també hem d'anar a començar a parlar d'innovació social, no? I aquesta és la idea. Dius que crec que hem de mirar de recuperar una mica més un element que potser els darrers anys s'ha perdut una mica, perquè entre tots, bueno, suposo que ho hem anat deixant, però teníem, que és tot el tema del servei a la comunitat, no? Que no parlo de la feina que feu les entitats, que la feu, parlo del ciutadà individual en aquest cas. Jo crec que hauríem de mirar de recuperar aquell esperit de servei a la comunitat. Crec que a Gràcia, sabeu que jo soc regidora més de Gràcia, s'ha posat ja una prova pilot magnífica que es diu Radars, que vol dir això, veïns i comerciants, que el que fan és detectar allà on hi ha una persona gran que té un problema, i ho comuniquen amb els serveis socials i ells mateixos els hi fan el seguiment d'aquesta persona. Crec que aquesta experiència de Gràcia és molt positiva i es demostra que el servei a la comunitat, avui dia, hi ha molta gent que té moltes ganes de fer servei a la comunitat. I per tant, aquesta experiència la portarem endavant perquè creiem que també innovació social també vol dir això. És a dir, a part de que el que esteu fent vosaltres també és creació de riquesa, a part també tot el tema del servei a la comunitat. Però no vull acabar sense parlar d'un tema que vam portar l'altre dia a la Comissió de Qualitat de Vida, que és tot el tema de la constitució de la comissió per el que és la contractació responsable o per les clàusules socials. Creiem que en aquest tema hem d'avançar. És veritat que aquest Ajuntament va fer fins ara una aposta important per la reserva social, i és veritat doncs, que cada any s'ha anat augmentant. L'any passat, vull dir el 2010, es va fer una contractació per valor de 5 milions. Aquest any hem passat dels 7 milions. De cara a l'any que ve estem convençuts que per concepte de reserva social doncs, augmentarem molt més i de fet ja ens hem compromès, em sembla que era la Comissió de Presidència, a passar dels 8, però segur que passarem. Però creiem que això no és el més important que també. Creiem que el que és important és que els grans contractes també tinguin clàusules socials i que també a l'hora de puntuar doncs com es fan les adjudicacions, es puntuïn també amb criteris de qualitat i no només de què costa. Us hem de dir perquè nosaltres ens hem trobat, jo soc pel càrrec em toca ser presidenta d'alguns concursos, algunes no sé com es diu, juntes, no sé com es diu això dels concursos, i com es diu, taules de contractació, això, taules de contractació, i clar, el sentit comú et diu que és estrany que una persona que en el nivell qualitatiu, una persona no, una empresa o la persona que es presenta que té zero en el nivell qualitatiu pugui després accedir perquè ha presentat l'oferta més econòmica. Estem parlant d'atenció a persones. Estem parlant d'un tema que la qualitat ha de tenir molt més valor. I per tant nosaltres estem ja mirant de fer-ho. Això us hem de dir que no és fàcil perquè hi ha tot un tema de normatives que hem de revisar, però amb això l'Àngel Miret, que tinc la sort que a més en sap molt, doncs ho estem mirant i la veritat és que nosaltres estem mirant que això passi, que hi hagi un mínim de qualitat. Si tu no passes aquests punts de qualitat ja no puguis passar
al següent punt, perquè això no és una subhasta. Estem parlant d'atendre a persones i, per tant, la gent que les atengui doncs, han de fer-ho en qualitat. Òbviament, també haurem de veure que el que presenten en qualitat, doncs, ens ho deia l'Àngel, doncs, després sigui real i factible de fer. Però en tot cas això ja serà una altra revisió això d'entrada. Dius també que en aquesta línia també creiem que hem d'incloure clàusules socials dins del que són les, o sigui, no només hem d'incloure doncs això, doncs que es presenti el projecte o quin és el pressupost, sinó també clàusules socials. I aquell doncs que té persones contractades amb discapacitat, aquella persona que té persones treballades de forma indefinida o quan que tenen més dones o que tenen treballant persones prostitutes, exprostitutes o prostitutes, doncs tot això o persones, tot això han de ser unes clàusules que també han de tenir, i evidentment no cal dir-ho, una de les coses que a nosaltres ens sembla menys sentit comú, però que això sí que entendreu que no és un tema de l'Ajuntament, però que també mirarem de treballar amb la gent doncs, que li puguin donar solució, és tot el tema de la contractació amb l'IVA o sense l'IVA. Això és una cosa absurda, que l'única cosa que està fent és que paguem més per un servei que es podia fer per menys valor i ho podíeu fer amb menys valor econòmic, però en canvi molt més valor qualitatiu. Dius que tot això ja estem treballant, ha sigut molt llarga, perdoneu. Tot això estem treballant, m'he deixat bastantes coses per no allargar-me més, però també demanar-vos una mica de temps, portem no gaire temps, mirarem doncs, de fer tot el que puguem, ho mirarem de fer tot allò que puguem, almenys així ho estem intentant des de la nostra àrea, conjuntament amb els altres grups municipals. Alguns d'ells doncs, han governat i per tant tenen l'experiència que nosaltres valorem molt, i altres doncs, tenen ganes també de participar i també està bé que participin. I per tant, doncs, agrair-los, doncs, i vull agrair molt especialment a l'Emma Moraleda que avui hagi volgut venir, perquè no sempre ho fan i per tant és fàcil doncs, que qui ho faci i li agraeixo. I evidentment doncs, agrair-vos a tots que m'hagueu escoltat i bé, ja estic a la vostra disposició doncs, pel que vulgueu. Ara és el seu torn. El tràmit ja el saben, és aixecar el braç, sobretot les persones estan més cap enllà perquè siguin visibles i adjudicar tons de paraules. Em dic Maria Lluïsa Navarro i estic en representació de la Fundació Roca Galès. Es dedica al foment del cooperativisme i creiem que nosaltres que el cooperativisme és una economia social. Llavors, no sé fins a quin punt l'Ajuntament de Barcelona, quan parla, estic parlant de la joventut ara, nosaltres creiem que una de les sortides que pot tenir la joventut és ensenyar-li, i creiem que és una alternativa a la crisi actual, ensenyar-li el que és el cooperativisme, per què serveix, i donar-li una sortida, una via de treball, no solament, i és també és una via d'inserció social. No sé fins a quin punt doncs, seria un tema de formació de joventut, no sé fins a quin punt l'Ajuntament de Barcelona s'està dedicant, doncs, o si és aquest el foro en el qual jo puc parlar d'aquest tema. Jo estic parlant de formació, estic parlant no solament de donar ajudes, sinó de fomentar i donar idees a la joventut perquè tingui sortida en aquesta crisi en la qual creiem que una part important és el cooperativisme. Gràcies. Gràcies. No, sí, escolta, jo ho recullo. Dir-te que sí que nosaltres, mira, precisament, és que de joventut hi parla, no, quasi no he parlat, però no podia parlar de tot i més entrant més amb altres temes, potser. Però des de l'àrea de joventut, precisament el Raymond Blasi, dins de l'altre dia ho parlàvem i de fet ja es va presentar una iniciativa perquè per nosaltres creiem que aquesta ciutat ja ha fet i seguirem fent equipaments juvenils, casals de joves, això ho seguirem fent, però la gran aposta pel moment que estem és el tema de treball i això ho tenim clar. Precisament nosaltres hem presentat ara fa pocs dies doncs, un projecte precisament de contractació de joves conjuntament amb Barcelona Activa i l'altre dia en parlàvem de que havíem de mirar de treballar més el tema del cooperativisme perquè és veritat que aquest és un d'aquells temes que durant uns anys se'n va parlar molt i ara se'n parla menys, no? I segurament amb el moment que estem ara, que hem de trobar noves fórmules i hem de crear treball i hem de fer, creiem que aquesta és una línia. Dius que no només amb el tema jove, però per exemple amb un tema que a la síndica li preocupa molt, que és el tema de les persones que tenim doncs, en naus al Besòs i que tenim dificultats doncs, per veure què fer-ne amb aquestes persones, el Miquel Esteve, una de les coses que precisament està mirant de treballar és de la possibilitat de mirar, doncs de crear, jo no sé si estic avançant coses que no hauria d'avançar, un projecte, no sé Àngel, si em puc explicar-ho, això és un projecte, el Miquel Esteve ho està mirant, de mirar de fer algun tema de cooperativisme amb alguns d'aquests nois, perquè seria potser la manera de que ara que treballen d'aquesta forma absolutament, diguéssim, precària,
Doncs probablement. Això estem, el Miquel ho està començant a treballar. De moment no és cap prova pilot, no ho, només us dic que estem mirant-ho, ho estem mirant perquè no hi hagi ningú que pensi més coses, però en tot cas sí que dir-te, que precisament l'altre dia ho parlàvem, també en aquesta línia dius-a que com abans ho comentava, no? Tots sabem, uns sabem més d'unes coses i altres saben menys de... Jo de cooperativisme, francament, he de dir que no en sé gaire, però l'Àngel Miret en sap molt. I per tant, segur que és un d'aquests temes doncs, que ell l'ha treballat, el coneix, i segur que és dels temes que ja veureu com anireu trobant, haureu trobat respostes a això que has dit. Bona tarda, sóc Manel Martí de l'Associació Discapacitat Visual Catalunya. Volia saber si el que es va prometre abans de les eleccions de d'establir concerts plurianual amb les entitats de Barcelona, més o menys quan es pot arribar a fer, perquè la inestabilitat de les entitats del tercer sector amb aquestes subvencions anuals, a part de la feina que ens dona d'una vegada ser impressionant, ens donaria potser aquestes concerts o convenis plurianual més estabilitat. Això per primer cop. I com a segona cosa, m'agradaria que a veure si aquest nou govern de l'Ajuntament potencia més la formació en discapacitat. Nosaltres abans l'IMD ens juntàvem tots els discapacitats, tant físics, sensorials, intel·lectuals i tal, i parlàvem de la formació. Tothom està d'acord, però ningú ho fa. Ara mateix estem intentant establir formació a les escoles, tenim molts inconvenients, volem formar ara mateix a tots els metges dels CAPs, molts inconvenients. Estem intentant, es va fer una prova pilota aquí a les Corts per formar tot el personal de l'Ajuntament del barri de les Corts, es va voler fer voluntàriament i només van assistir tres persones de 100 i pico que composen l'equip de funcionaris de l'Ajuntament del barri de les Corts. Jo volia fer-te veure, Maite, que en principi la formació en discapacitat és bàsica, és fonamental, perquè si estem gastant molts diners per accessibilitat, per escola inclusiva, però t'hi trobes que un arquitecte municipal no sap ni tan sol el que és l'accessibilitat, perquè no ho sap, Maite, no crec que ho dic per això, perquè ara mateix al meu barri vaig demanar treure un poste que posava no pisar el césped, el van posar durant uns mesos fora del meu pas, amb aquell poste, em fotia cada dia un cop, i ara me l'han tornat a posar, els mateixos. Jo no entenc per què, però em tornen a posar aquell poste que m'estic fotent cada bufetada amb el maldito poste aquell que hi ha allà. No? Jo dic, si tenim metges, per exemple, que no saben ni tan se vol fer seure el pacient amb discapacitat a la seva consulta, si tenim mestres, que és al·lucinant, Maite, els mestres de Catalunya no tenen ni flowers el que és la discapacitat, perquè no ho saben, és a dir, t'ho dic perquè jo estic formant-lo, és a dir, estic a la meva entitat que es diu, a part de la Societat Discapacitat, que es diu l'Estiu Social, que estem formant a molts centenars i mig de professors actualment, però es fa per nosaltres, no ho implanten el Consell d'Educació ni suposo tampoc l'educació de l'Ajuntament, el qual, sisplau, en el teu nou puesto de feina, t'espero veure dintre poc perquè tinc properament una entrevista, però m'agradaria que es potenciessi la formació per la discapacitat. Volem, en primer lloc, que la gent ens conegui, perquè si no ens coneixen, clar, la interacció laboral és patètica en el nostre col·lectiu, no? Si no ens coneixen, ara mateix jo vaig pel carrer i jo sempre dic el mateix, tothom em toca i l'únic que no sé què fer amb un sec és tocar-lo. El primer que fem quan fem formació als alumnes i als professionals i a més, escolti, a un sec, quan el vegi sol pel carrer, no me'l toqui, perquè si me'l toca el que fa és desorientar-lo. Però tothom em toca, Maite, deu estar boníssim, supongo, no? Però tu no m'ha tocat, no? Però ja dic, és una cosa molt curiosa, és un tema de que és tan senzill fer-ho, perquè nosaltres ho fem mitjançant voluntariat, no costa ni un dur, perquè inclús hem dit a l'administració, escolti, si no els paga no es pugui, li fem gratis, perquè els que ho fem som gent jubilada, gent molts que tenim la incapacitat absoluta laboral, per exemple, i bueno, estem inclús a fer-ho gratis, però fem-ho d'una vegada, perquè ja dic, si sents les entitats del sector de la discapacitat, tots et diran que el primer que tenim és fer la formació. Gràcies. És veritat que nosaltres vam dir doncs que miraríem d'avançar cap als convenis o als concerts en lloc de les subvencions. I és cert que ho farem. Però també és cert que per fer això no ho pots fer-ho en tan poc temps i teníem de treure les subvencions d'aquest any. Per tant, això individualment o ja us ho hem anat dient amb gent que ens hem anat reunint, aquest any nosaltres el que hem fet teníem un problema. Si canviàvem tot el sistema, els que havien d'acabar anant per subvenció, perquè no tothom acabarà anant per conveni, haguéssim tret les subvencions que no les haguessin cobrat fins a bé quan. Per tant, vam dir, escolta, aquest any, que és el primer que acabem d'arribar, mantenim el sistema de subvencions bastant similar en com era, però ja ho haureu vist, i suposo que ara estem just en aquest període, doncs que ja s'han facilitat i si hi ha temes més tècnics, això sí que hauré de demanar que m'ho diguin exactament com és, però sí que aquest any ja hem fet que tots els tràmits siguin molt més senzills dels que eren, però en tot cas és veritat que encara no hem donat el canvi que notareu l'any que ve, perquè això ho estem treballant, perquè si no la por que teníem és que haguéssim trigat 2 o 3 mesos en fer-ho i llavors les subvencions les haguéssim hagut de pagar molt tard.
Per tant, aquest any ha continuat el sistema de subvenció, ja millorant tot el tema del que era més la burocràcia i la presentació de papers i les justificacions, que era increïble que a vegades, perdoneu, perquè aquí sou entitats de ciutat, però clar, jo soc regidora de Gràcia, i a mi em venia l'entitat de Gràcia del barri del Coll i em deia, escolta tu, és que per cobrar 100 euros o 300 de subvenció he de fer una mà de paper que no pot ser, no? Llavors, això era el que passava fins ara també, no? O sigui, a part de vosaltres, que segur que teniu moltes queixes, aquestes entitats petites havia encara molta. Hem mirat doncs, de facilitar doncs, que tot això sigui més senzill aquest any, però de cara a l'any que ve avançarem molt més cap als convenis i concerts. Tot i així, us he de dir una cosa també. En l'àrea concretament de qualitat de vida, és de les àrees que tenim més convenis en aquest sentit que altres, eh? Jo ho comparo. Per tant, és veritat que haurem de fer un avanç, però també és veritat que hi ha bastantes entitats que esteu aquí que no aneu per subvenció, sinó per conveni. Per tant, vol dir que la nostra àrea això ho tindrem una mica més fàcil, perquè sí que és veritat que haurem de revisar-ho, però no és tant com segurament doncs, ens pot passar en altres àrees o sobretot en els districtes, no? On encara la majoria doncs, són més subvencions que no convenis. De totes maneres, això és una cosa que a més no hem de fer només per l'àrea central, sinó també pels districtes, i això ens significa doncs, un avanç esperar doncs, una mica més. Per tant, l'any que ve sí que notareu el canvi, tot i que aquest any jo espero que ja hagueu notat el canvi des de la vessant més burocràtica, perquè em consta doncs, que això ja hem fet un avanç. En quant al tema de formació, mira, jo prenc nota d'aquest tema. Aquí tenim a l'Esther Capella, que és la directora, no la gerent, de l'Institut en Persones amb Discapacitats, i evidentment la Irma Ronyoni, que és la regidora, que segur que ja ha pres nota. I per tant, nosaltres, crec que sí que és important això que dius, de la formació de... Però fixa't, jo crec que ha d'anar més enllà dels propis tècnics municipals, segur que ho hem de fer també dins dels tècnics municipals i dels polítics, no només dels tècnics, dels polítics, però jo crec que ha de ser una sensibilització més de tota la societat en general. O sigui, encara no pot ser que avui encara hi hagin botigues noves que obrin i hi hagin dues escales. És evident aquí que, i us he de dir perquè aquí això no pot ser i això passa avui, no estem parlant de botigues que fa no sé quants anys que estan obertes o botigues que s'inauguren, és a dir, crec que hem de fer tot un esforç de sensibilització a la societat. I també en quant al tema de la formació, t'he de dir doncs, que prenem nota, jo tampoc et diré ara que tenim fet tot un programa de formació, això ho deuen saber més elles, en tot cas si després t'interessa un tema més concret t'ho diran, però sí que prenem nota, perquè sí que és veritat, i ho he dit abans, no? De que crec que tot aquest tema és d'aquells temes que no ens n'hem d'oblidar i que sempre hem de tenir l'alerta de que hem de seguir treballant i hem de continuar avançant. No? Dir-te que a més hi ha una altra cosa que també és important, no? Que a vegades parlem molt també d'unes discapacitats, de persones amb discapacitats, i en canvi doncs, ens en oblidem d'algunes altres, i per tant també crec que hem de fer doncs, un esforç per oblidar també aquelles que potser afecten a menys persones o que no hi ha tanta lluita reivindicativa al darrere. I per altra banda dir-te que de vegades ens en oblidem, l'altre dia que presentàvem el pla estratègic de l'esport, no? Clar, em deien, sobretot no us oblideu, aquest any són els 20 anys dels Jocs Olímpics, no? Deien, sobretot no us oblideu de que també van ser els Paralímpics, i no us oblideu doncs, que també van ser els Special Olímpics. Clar, això no ens en podem oblidar, al contrari, hem de recordar-ho molt expressament, i a més, aquí hi ha el representant de la ONCE, que sap que a més mirarem inclús de fer alguna acció concreta que crec que serà molt, molt original, i per tant és evident que són coses que no ens en podem oblidar mai, no? I a vegades doncs, ens passa que si no hi ha algú que ens ho recorda, doncs no oblidem, i això no ho hem de fer. Soc Maria Rosa Lunes, i estic representant a la Federació d'Organitzacions Catalanes de Gent Gran, Dones i Família, però al mateix temps soc alumna del PUC, el Programa Universitari de Gent Gran, que en aquesta Santa Casa hi té molt que veure. Per tant, i a més, tinc la sort d'haver conegut a la regidora des de que tenia 10 anys i sé de la seva tenacitat i responsabilitat. Apuntava maneres i ha esclatat, realment. A part de les moltes coses que has posat i que serà difícil d'aconseguir, però que compti amb les nostres el nostre suport de les entitats del tercer sector, evidentment, del que formem part,
però al mateix temps d'aquest envelliment actiu i sobretot de la solidaritat intergeneracional, que a les tres branques de la federació que presideixo doncs queden molt ben reflexades. I com que sóc també molt tenaç, com la regidora, de totes les coses que he dit respecte a l'adolescència, la subscribeixo totalment. Estic al grup de famílies en el Consell de Benestar Social i estem treballant per aquest futur consell, que en aquest moment és grup, però que jo crec que té de tenir l'entitat de consell. I crec que es pot fer molt bona feina perquè la família és l'eix vertebrador de la societat. I en aquest moment, d'aquest any europeu d'envelliment actiu i de solidaritat intergeneracional, és la pedra filosofal, la família. Per tant, deixa'm dir-te només únicament en quant al tema de l'IVA, jo sóc la pesada de l'IVA, senyors. Aquí tothom em coneix perquè fa anys, molts anys, i aquí hi ha alguns diputats que ho poden subscriure, que estem en el Congrés intentant l'exempció de l'IVA a les persones que per la seva vulnerabilitat, malalts d'Alzheimer, etc., no aconsegueixen tenir una plaça privada, una plaça pública, perquè no n'hi ha prous, i estan a la privada i tenen de suportar l'IVA com si fos un hotel o un restaurant. Quan, per exemple, la sanitat és universal i està exempta i l'ensenyança igualment. Per tant, això crema, però ara també s'hi añadeix la reivindicació que des de la taula estem fent que les entitats sense afany de lucre tinguin de contractar amb aquesta discriminació envers les mercantils, tenint com tenim un plus de qualitat molt important. Per tant, ens trobareu, avui aquest dematí estàvem amb el 0,7%, que ja fa anys també que es reivindica, que el puguem administrar. Regidora, aquesta tenacitat que ja apuntaves, hem de, entre tots, fer-ho tot i sumar esforços, que és l'important. Gràcies. Gràcies, Rosa. És veritat, de la sala, quan ha començat a parlar, he pensat que era la persona que conec des de fa més anys. Sí, és veritat que em coneix. Jo sóc amiga de la seva filla i hem estiuejat juntes un munt d'anys. Per tant, gràcies per les teves paraules, que mira, t'he de dir que a més quasi m'he emocionat perquè és com si sentís parlar la meva mare, saps? Perquè llavors, no, però és que és veritat, perdoneu, és veritat, és com si tingués la meva mare aquí, no? I com abans ho dèiem, allò que dèiem, que a vegades em diuen, i la teva família, això que fas, com ho porta? Dic, no sé, jo em sento sobretot molt mala filla, més que molt mala mare o molt mala esposa, perquè els que ho pateixen més sou els pares que no us podem cuidar quan us hauríem de cuidar, no? I perdoneu perquè aquesta emoció, no? Per tant, és que ja és amiga de la meva mare també, per això ho dic. Escolteu, el tema de la família, ja us he dit, per mi és important, si no, no us estaria dient això, segurament, perquè jo crec que és el més important que hi ha. És a dir, jo crec que tots, família de totes formes, això que quedi clar, totes les formes possibles, però jo crec que quan nosaltres diem, i la Irma sap que té una tema difícil, que és precisament donar-li forma a aquest Consell de la Família, és perquè jo crec que nosaltres creiem doncs, que la família és l'element més important que hi ha. És el suport on tu sempre hi pots estar, això està clar. És a dir, si et falla la família, llavors sí que tens un problema. I evidentment passa també, i per això estem l'administració, les entitats i tothom. Però que hi ha gent que realment té una família que en els moments difícils doncs, li pot donar suport, jo crec que és el més important. Per tant, nosaltres hi creiem i volem ser-hi. En aquest sentit, doncs, és evident, quan parlaven dels adolescents, doncs, que és important la feina de les famílies, molt important. Per això jo us deia que aquest centre no només serà pels adolescents, sinó per les famílies, perquè quan hi ha un problema amb un nen adolescent, és tota la família la que pateix. Quants matrimonis tenen molts problemes per culpa d'aquest tema, del conflicte que genera tenir un fill amb una edat difícil i no saber doncs, com reaccionar o com actuar, perquè a més et sembla que és normal, perquè l'adolescent és així, clar, però hem de mirar la manera
doncs, de com ho podem resoldre. I per tant, doncs, no cal dir que per nosaltres doncs, sempre treballarem doncs, pel tema de la família i perquè el nostre país segueixi tenint la família doncs, com a l'element d'estructura principal. I això és el que sempre mirarem de tenir. Evidentment, vull que quedi clar, famílies de tot tipus. Per altra banda, el tema de la gent gran. M'alegra que tu també n'hagis parlat. Jo us he dit que avui no us en parlaria d'això perquè podria haver parlat tota l'estona del programa que està treballant doncs, l'Assumpció. Estem realment, no sé, quan, no, suposo que em sembla que ho presentem el mes que ve, no? Assumpció, el programa de l'envelliment actiu. Crec que això és una molt bona notícia que aquest any ho sigui, perquè jo crec que és veritat, i abans quan estàvem donant una volta per la casa doncs m'explicaven doncs, totes les novetats digitals i el programa que feu vosaltres. Jo crec que avui que la gent gran doncs, es jubila sent tan activa i que a més tenim gent gran, doncs, però gran, els meus pares tenen 80, 87 i 83 anys i fa dos anys que s'han jubilat, dos anys. I llavors imagineu-se fins quants anys han sigut actius, és a dir, per tant jo crec doncs, que realment doncs, és bàsic doncs, aquest programa de gent gran activa. A més jo crec que aquesta és una ciutat que ja fa molts anys que això ho treballa i que ho fa i som una ciutat amiga de la gent gran activa, és a dir, jo crec que això ho hem de seguir treballant i nosaltres hi apostarem segur, perquè a més jo crec que també és de justícia. Abans potser he parlat poc de la gent gran i sobretot he parlat molt de coses molt més assistencials, que és evident que són importants, com la teleassistència, com l'assistència a domicili, però també és important pensar que tenim tot aquest gruix importantíssim de persones grans, doncs, que a més sou un munt, vull dir, això és així en aquesta ciutat, que sou actives. Però llavors jo crec que això és important per a diverses coses. Jo quan he parlat del servei a la comunitat, també he parlat de, no m'he referit, però aquí també juga un paper molt important, també la gent gran activa que està bé. Per tant, i això ho hem d'aprofitar-ho d'una manera molt més important del que l'aprofitem. Hi ha altres països doncs, que quan una persona jubila sent metge, doncs el que fa és continuar de voluntari a l'hospital, sense treure el lloc a ningú, que també vull deixar clar perquè no sembla, no, però fan de voluntari, això és molt més habitual que aquí a casa nostra, no? I per tant jo crec que això també ho hem de fer. O l'altre dia, per exemple, un dels temes que vam comentar quan vam presentar el CUESP era que aquest centre d'urgències i emergència social nou que farem, les pròpies persones que treballen al CUES, les expertes, que no som nosaltres, que són elles, ens diuen que els aniria molt bé tenir un grup de persones voluntàries grans perquè en moments d'emergència, però sobretot més que d'emergència, en aquells moments difícils on tu, per exemple, li has d'explicar a un pare doncs, que se li ha mort el fill, doncs diu, és molt més fàcil que ho expliqui també un que ja li ha passat que no una altra persona. Per tant, persones grans que també poden ajudar doncs en moments doncs d'una manera molt més activa. I per tant nosaltres això ho tindrem clar. El tema de l'IVA ja ho he dit, però jo espero que el Campuzano prengui nota, perquè això a part d'apretar-lo a ell, i la Imma Moraleda també ho passarà al seu, suposo. Però vull dir, en aquest sentit, la nostra feina aquí és seguir apretant, seguir, que això ho fem, perquè escolta, igual que apretem per altres temes que no són competència nostra, això també ho farem, però en tot cas jo sí que demano que els que la tenen, nosaltres ja en tenim moltes de competències i molta feina a fer, però sí que és veritat que nosaltres, perquè també és veritat una altra cosa, que tant en aquest cas, tant el Carles és diputat, però tant la Imma Moraleda com jo, a part som persones de partits i que tenim responsabilitats dins dels nostres partits i càrrecs dins dels nostres partits. I per tant també hem d'assumir la teva petició no només pel tema municipal, sinó pel tema doncs, de les responsabilitats que tenim en els nostres partits. Yo quería decirle a Maite que en todo lo que nos has expuesto está muy bien y tal, pero que pienses, por ejemplo, que esto de los minusválidos no pueden ir al comedor social porque no tienen ascensor, no comen la mayoría, o comen un poco de pan con un poco de queso y para de contar, sobre todo yo en mi barrio lo estoy haciendo, entonces creo que se podría centralizar a nivel más pequeño. A ver de qué forma lo podéis hacer. Por ejemplo, yo lo veo muy sencillo. Por ejemplo, si se da una cuota para pagar ese comedor social, pues a esta persona que en un bar del barrio que esté adaptado se pueda comer. Yo esto ya lo he expuesto y tal, pero de momento nadie hace caso. Esto por un lado. Después, la teleasistencia, lo mismo. La teleasistencia para la gente mayor y tal, no sé si le funciona. Yo conozco mucha gente en mi barrio que la tiene y la verdad que mucho no. Porque yo he hecho un curso de teleasistencia y lo veo
¿qué hacen? ¿Llamar por teléfono? Hola, señora María, ¿cómo está usted? Bien, tal. Pim. Para mí esto no es, porque claro, nosotros lo que necesitamos es una ayuda, no un teléfono que me esté allá. Está bien para, como lo habéis hecho, enfocado para alguna gente, no para otros. Y después lo del sport. Las piscinas, si vais a rondar las piscinas, yo que me las rondo todas las de Barcelona, no hay ningún minusválido que va. Un minusválido me refiero como nosotros, como mi compañero, como yo y tal. ¿Por qué? Porque los que van son niños de parálisis cerebral, que van con un autocar, llevan un montón de voluntarios y los llevan, los meten y los sacan y tal. Pero los demás no podemos, eso de entrada. Y después, aparte, tenemos que estar un cuarto de hora pagando una cuota, igual que la gente que hace gimnasia, que hace sauna, que hace de todo, que eso también lo estamos exponiendo. Si a ver, a nivel de ayuntamiento algo podéis hacer que sea un poco más barato o algo, porque claro, nosotros estamos de verdad, como mucho, no llega la media hora. Tardamos más en vestirnos que en bañarnos. Entonces ahí está, que a ver si esto lo tenéis un poquito en cuenta. Gracias. Yo me gustaría, Maite, que eres una luchadora, yo me quedo asombrado que en 30 años tengamos una regidora tan competitiva con ganas de trabajar. Me gustaría que hicieras una observación en Palau Plegamán, un centro de jóvenes con vigilancia que hay, con todo. No lo puedes imaginar, que es un colegio especial. Y entonces me quedaría asombrado que fuera gente de Barcelona para allá para ser vigilados. Y el tema social para mí es un poco muy duro. Porque yo siempre digo, antiguamente estábamos en los hogares Munder atendidos por unos religiosos y hoy están atendidos por matones, porque yo lo veo cuando voy a alguna fiesta o que estoy en Palau, pues la mayoría vigilantes o gente son alcohólicos, beben allá. Yo no sé cómo debe tratar a los jóvenes cuando antiguamente yo pues estaba en un colegio religioso que era de los hogares Munder. Y por otro lado, el último, es lo que decía mi compañera, el colectivo de Sport de Minusválidos. Eres muy valiente, yo pienso que tienes que continuar, porque me he considerado que estamos perdiendo casi un año, porque el mes que viene será un año en el cual nuestro amigo Trías ya es alcalde, y cada día que pasa o cada mes que pasa es un tema de, véngame Dios, todavía estamos parados, no hay ilusión, no veo esta gana de decir, oye Beltrán, vente aquí y vamos a empezar a trabajar y yo hago una movida de trabajar. Pero yo me considero que llevo un año, sé que hay muy buena voluntad, estamos esperando un proyecto, pero hoy, mañana, pasado, sigue los días y estamos totalmente parados. Y muchas gracias. A ver, començarem, em perdonaràs que comenci per lo de Palau de Plegamans. Bueno, entendràs que no sé què dir-te, vull dir, perquè Palau de Plegamans, en tot cas, bueno, ja prendrem nota i, bueno, ha marxat al Salvador, en tot cas, potser era el Salvador qui hi havia. Bueno, ja m'ho imagino, per això deia el Salvador, que és el delegat del govern, que dedueixo que li passarem nota, doncs, perquè s'ho miri, però en tot cas ens va molt enllà de les nostres competències, però no hi ha cap problema de passar-li al Salvador, que ara ha marxat, doncs, que s'ho miri exactament què està passant amb aquest centre de Palau de Plegamans. En quant al tema de l'esport, a veure, evidentment que s'ha de fer moltes coses, però també dir que fins ara tots aquests anys tampoc s'ha fet res en els equipaments esportius per a les persones amb discapacitats, jo crec que tampoc seria just de dir que no s'ha fet res. Que es pot fer més? Segur. Que hi ha persones amb discapacitats que van als centres? Home, també hi van. Que no van com en hauríem, que en voldríem que hi anessin més? Segur, però n'hi ha més enllà dels nens. I de fet, moltes de les piscines, doncs, precisament, doncs, tenen programes específicament adreçats a persones amb discapacitats. Hi ha un programa concret, a més de suport a les persones, doncs, que estan ajudant en el vestidor, que ara a més tornem a treure i que a més volem ampliar-lo, i per això volem, doncs, mirar de quina manera ho fem. És a dir, nosaltres hi estem treballant, les coses no es poden fer d'avui per demà, i aquest no és un tema precisament fàcil, però estem fent. Aquí de totes maneres hi ha el gerent de l'Institut Barcelona Esports, que ja li dic que ara mateix, doncs, Bertran, doncs, que feu aquesta reunió que tu dius que costa d'arribar, i que ja li encomano aquí davant de tothom, i per tant segur que em consta que ja s'ha reunit amb tu, tres vegades, diu que s'ha reunit tres cops amb tu, no està mal, per tant, en tot cas, continuarem reunits, continuarem treballant-ho. En tot cas, és evident que les coses, doncs, costen una mica i ho seguirem fent. Però dic que no, home, que no hi ha ningú que vagi tampoc. Jo crec que, i a veure, i no estic defensant la feina meva feta abans, jo crec que una mica l'esforç, ara que cal fer més, segur, segur, i nosaltres ja us hem dit que això ho mirarem de fer, i us ho he dit al principi.
Ara, un altre, en quant al tema dels menjadors socials, jo la veritat és que, mira, prenc nota d'això que dius, perquè jo això no ho sé exactament si són accessibles. Aquí hi ha la Glòria, em diu que hi ha de tot, no? Que n'hi ha accessibles i n'hi ha que no. Una cosa que podem fer, si vols, és passar-te la llista dels que són accessibles perquè tu en tinguis coneixement. Però després, més enllà del menjador social, hi ha moltes altres ajuts que donem nosaltres en aquesta línia i que jo crec que també és important, doncs, això que et deia, perquè a part dels menjadors socials també hi ha els àmpats en companyia, que també estan en llocs accessibles, molts d'ells, i alguns potser no. Però després també des dels nostres centres de serveis socials, just també estem donant suport directament econòmic per aquests temes, que abans us he comentat que a més aquest any hem ampliat amb 2 milions el tema de les contingències socials, entre altres per aquest tema que tu comentes, no? Tot i que és cert que majoritàriament aquests diners en els centres de serveis socials els donem sobretot per ajuts a lloguer, més que per temes de menjar, perquè és veritat que les entitats esteu fent una molt bona feina en l'àmbit de l'alimentació. I per tant, molts ja no venen als nostres centres a buscar tant temes d'alimentació, que això ja, evidentment, nosaltres ho fan les entitats, trobant patrocinis, trobant aportacions i també amb ajuts que també donem nosaltres econòmicament. Però sí que és veritat que, tot i així, des dels nostres centres de serveis socials també es donen ajuts concretament per menjar. De totes formes, escolta, ho recollim, aquesta opció. Per exemple, fixa't que una de les coses que no ho he dit, però per exemple, dins de les accions noves que volem fer del CUESP, una cosa que volem fer és això que has dit tu, precisament. És a dir, que la persona que va al centre d'emergències, que pugui tenir com un tiquet o un vale, per dir-ho d'alguna manera, que pugui anar a comprar-ho en diferents comerços que nosaltres prèviament, doncs, ja haurem concertat de que poden anar allà a comprar i després nosaltres els hi paguem. Això, per exemple, ho estem ja pensant pel CUESP. Això no vol dir, doncs, que en altres que, i això ens ho demana la gent del CUES precisament, perquè ens diu, escolta, a vegades ens seria més fàcil fer això que no enviar-los a un menjador social. Llavors això ens ho demana, podem estudiar si potser aquesta era una acció que estàvem estudiant pel CUES, per alguns col·lectius concrets, potser també pogués funcionar des dels propis centres de serveis socials. Això ho anotem. Ja hem acabat el torn de paraules. Si m'hem diguessin que fos responsable amb el que està caient de qualitat de vida i benestar social d'una ciutat, em tremolarien les cames, però per sort hi ha persones més decidides i valentes que jo, com és el cas de la nostra convidada d'avui, a qui agraïm la participació en aquest fòrum, a l'Àngels per la seva presentació i a tots vostès per la participació. Moltes gràcies. Maite, has dit moltes coses davant d'un col·lectiu implicat que les tindrà ben presents. Teniu molta feina per davant i us desitgem molt d'encert. En tot cas, tingues present, i crec poder parlar per boca de tots, que ens hi trobaràs per col·laborar, disposat sempre a atendre els més febles. Moltes gràcies. I als assistents, informar que el divendres, dia 9 de març, tenim previst la presència en el Fòrum Social Pere Tarrés al País de l'honorable senyor Andreu Mascolell, conseller d'Economia i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, que serà presentat per la doctora Esther Jiménez Salinas, rectora magnífica de la Universitat Ramon Llull. Properament els arribarà la comunicació com més habitual. Moltes gràcies per la seva presència.